La diferència principal entre una cisterna i un aljub és la forma, la geometria que té la cavitat que allotja l'aigua. És a dir, quan parlem d'una cisterna o d'un aljub tradicional, el que ens trobam és amb una capella, que és l'element característic i que, de fet, és un element que quan ens el mirem de manera frontal és, diguem-ne, comú tant a la cisterna com a l'aljub. És en el moment en què ens mirem aquest element tradicional de costat, lateralment, on veiem les diferències. Si bé la capella de la cisterna és un element singular, puntual, en el cas de la capella de l'aljub té una protuberància posterior, allargada, que ja manifesta la primera de les diferències dels dos elements. Però és quan tallam, seccionam la capella on realment veiem la gran diferència. I la gran diferència és que mentre la cisterna té una cavitat més profunda i puntual que no sobresurt pràcticament de la projecció de la capella, en el cas de l'aljub té aquesta protuberància posterior que manifesta una zona més en forma de rectangle, prismàtica, que és allà on s'emmagatzema l'aigua. Per tant, seria una geometria més prismàtica, més rectangular i allargada, menys profunda, i en canvi, en la cisterna tenim un element més puntual i més profund. Aquesta seria la diferència més rellevant entre cisterna i aljub. A jo em van transmetre, crec que per primera vegada, aquesta diferència als meus abuelos. Visquent a Can Pep Ferrer, sentia que deien a sa tia Rita que anaves a buscar aigua a la cisterna o a l'aljub. Inicialment era un tema de posició. La cisterna estava a migjorn i l'aljub a llevant, però poc després vaig entendre que si bé la cisterna era un element més objectual i puntual, l'aljub tenia aquesta protuberància allargada cap a llevant també i es manifestava clarament en superfície.